Terrassa disposarà d'un nou jutjat de primera instància. Així ho ha anunciat el conseller de Justícia, Carles Mundó, que ha visitat avui la nostra ciutat en el marc de la celebració de la festivitat de Sant Raimon de Penyafort, patró de l'il·lustre Col·legi d'Advocats de Terrassa. Mundó ha recordat que compta amb el compromís del Ministeri de Justícia per a la creació de nous jutjats nous a Catalunya i que un d'ells segur que estarà ubicat a Terrassa. La quarta campanya de recollida d'aliments ajuda'ns a omplir el rebost ja està en marxa. La ciutadania pot aportar entre avui i demà els aliments a qualsevol dels 23 punts de recapte. S'espera arribar a les 35 tones de productes, suficients per abastir 7.000 terrescents fins a l'octubre. Hola, què tal? Molt bona nit. Us donarem més detalls de com s'està desenvolupant aquesta campanya del rebost, però també parlarem de la precampanya electoral. Tant PSC com Convergència Democràtica ja escalfen motors de cara a les eleccions. Els socialistes terrassens auguren una campanya a Terrassa austera i minimalista. S'eliminaran el 80% de banderoles, fanals i tanques. La cap de llista, Meritxell Batet, serà a la nostra ciutat el 14 de maig a Sant Pere Nord. Per la seva banda, Convergència aspira a millorar els resultats del 20 de desembre. La diputada i candidata número 3 per Barcelona, Lourdes Siuró, està recorrent diverses ciutats per recollir les reivindicacions del territori, entre elles les obres del Quart Cinturó o l'estació de Renfe Terrassa Oest. Homenatge al 14è títol de Lliga del Club Egara. L'entitat del Pla del Bonaire fa una recepció oficial als seus campions en una jornada que ha servit també de reconeixement als títols aconseguits aquesta temporada per la seva secció d'hoquei. Terrassa disposarà d'un nou jutjat de primera instància. Així ho ha anunciat el conseller de Justícia, Carles Mundó, que ha visitat aquest divendres la nostra ciutat en el marc de la celebració de la festivitat de Sant Raimon de Penyafort, patró il·lustre del Col·legi d'Advocats de la ciutat. L'alcalde, Jordi Ballar, acompanyat dels portaveus dels grups municipals, excepció de Terrassa en Comú i la CUP, ha rebut el conseller de Justícia en un acte institucional celebrat al Saló de Plens. Carles Mundó ha signat el llibre d'honor de la ciutat, poc després d'anunciar l'ampliació dels equipaments jurídics a Terrassa. Mundó, que durant el matí ha visitat la seu dels jutjats, ha recordat que compta amb el compromís del Ministeri de Justícia per a la creació de nou jutjats nous a Catalunya i que un d'ells anirà ubicat a Terrassa. Serà el jutjat de primera instància número 9 de la ciutat i, segons Mundó, el Departament de Justícia de la Generalitat està preparat per dotar-lo de recursos humans i, i materials per poder entrar en funcionament a partir de l'any vinent. estem pendents de la creació d'un nou jutjat a la ciutat, un jutjat que seria el nou jutjat de, de primera instància, que és un dels nous jutjats que amb el Ministeri de Justícia tenim compromesos que quan el govern espanyol, si, si arriba aquest dia, deixa d'estar en funcions, doncs puguin aprovar-ne la creació i pensem que, que això ajudarà a poder aportar més recursos encara en el jutjat de Terrassa i agilitzar la tramitació de molts procediments. Ja és en marxa una nova edició de la campanya de recollida d'aliments Ajuda'ns a omplir el rebost. La ciutadania pot aportar oli, tomàquet i peix en llauna, cacau soluble, pasta i cereals per esmorzar. Hi ha 23 punts de recapte. S'espera arribar a les 35 tones de productes. Des de primera hora del matí, la ciutadania pot aportar oli, tomàquet en conserva, cacau soluble, llaunes de peix, pasta i cereals per esmorzar per ajudar a omplir el rebost. Són els productes que es demanen en aquesta quarta edició de la campanya. No es necessiten llegums ni arròs perquè hi ha estoc garantit d'aquests aliments, però cap donació és rebutjada. Casa Baristo, al Raval de Montserrat, és un dels 23 punts de recollida d'aliments que ajuden a omplir el rebost. Els motius dels terrassencs i les terrassenques per col·laborar-hi són clars. Bueno, hi ha molta gent que ho necessita i tampoc costa tant ajudar, no? Mai se sap quan ens trobarem nosaltres amb aquesta situació. Vivim moments difícils i és una iniciativa molt bona que esteu fent de fa molt de temps i que hi ha molta gent necessitada avui dia que necessita aquest suport per part de tota la ciutadania, no solament aquí, sinó a tot arreu. Per fer possible aquesta recollida d'aliments es necessiten 600 voluntaris distribuïts pels punts de recapte. Fins ara s'hi han apuntat 550. En falten 50. Per això el web encara està obert per fer-se'n. Crec que dedicar 3 hores d'un divendres quan tens tot el temps del món no té cap mèrit, no costa gens ni mica i ho faig molt de gust. I em ve de gust perquè m'ho demana el cor i punt. La campanya està operativa divendres i dissabte i s'espera recollir entre 35 i 40 tones d'aliments per garantir el subministrament de 7.000 terrassencs i terrassenques durant els propers 4 mesos. Després, el rebost, centre de distribució social d'aliments de Terrassa, repartirà els articles entre les persones més vulnerables. La quarta edició de la campanya està organitzada per Creu Roja i l'Ajuntament i compta amb diversos patrocinadors i col·laboradors. Austera i minimalista, així defineixen els socialistes terrassents la campanya electoral que faran a la ciutat. El PSC planteja una campanya en positiu. La cap de llista, Meritxell Batet, serà a Terrassa el 14 de maig. Vindrà a un acte al barri de Sant Pere Nord. La campanya electoral del PSC a de Terrassa serà una campanya austera i minimalista. S'eliminaran el 80% dels elements estàtics, alguns per complet, com les banderoles, els fanals i les tanques. A més, no s'invertirà cap euro de publicitat en mitjans de comunicació. Ho ha explicat el viceprimer secretari del PSC de Terrassa, Alfredo Vega, en la roda de premsa per presentar les línies generals de la campanya que començarà dijous que ve. Recollint d'alguna manera aquesta proposta ciutadana que jo crec que s'ha manifestat per diferents mitjans de comunicació des de molts llocs, que sigui una campanya, sobretot d'austeritat, que no es dilapiden més d'allò estrictament necessari en aquestes eleccions. Vega ha dit que del que es tracta és d'escollir entre Pedro Sánchez i Mariano Rajoy, però que la campanya socialista serà en positiu. La majoria de la ciutadania interpreta que hi ha hagut una incapacitat política per donar resposta a al seu veredicte, que va ser el 20 de desembre. I, per tant, nosaltres això té també una importància a l'hora del plantejament de la, de, la, de la campanya. La cap de llista, Meritxell Batet, farà un míting el 14 de juny a la plaça 1 de maig. També passaran per Terrassa el número 2, Manel Cruz, la número 5, Lídia Guinart, i el número 8 i membre de la Joventut Socialista, Arnau Ramírez. L'objectiu de la JCC en aquesta campanya és implicar el màxim de joves de la ciutat i de la comarca en aquestes eleccions perquè d'ells i d'elles depèn el nostre futur. Per tal de poder fer campanya i ser reconeixibles per la gent, l'equip de campanya portarem unes xapes identificatives com aquestes. Els grans eixos del PSC en aquesta campanya seran la desigualtat, els desnonaments, garantir els subministraments bàsics, la reforma laboral i l'encaix de Catalunya en Espanya. I Convergència Democràtica també està explicant les seves línies argumentals per a les eleccions del 26 de juny. Línies que passen per l'acabament d'algunes infraestructures, com ara el quart cinturó. Convergència Democràtica de Catalunya aspira a millorar els resultats a les eleccions generals del desembre, tot i que no repetiran la candidatura Democràcia i Llibertat amb reagrupament i demòcrates de Catalunya. Dijous a la nit engega la campanya i els nacionalistes comencen a definir quines seran les línies argumentals de les properes setmanes. Aquests dies, la diputada i candidata número 3 per Barcelona, Lourdes Siuró, està recorrent diverses ciutats per recollir les reivindicacions del territori. En el cas de Terrassa i el Vallès per extensió, les principals peticions passen per les infraestructures, bàsicament l'acabament de les obres del quart cintura fins a Brera i avançar cap a Granollers, l'estació de Renfe a Terrassa Oest, la millora de la connexió de la P7 amb la 2, o l'intercanviada de, de Renfe a Barberà i a l'Hospital General en tots els municipis que estem anant, ens estan posant de manifest quin és l'alt nivell d'utilitat que tindrà aquest grup parlamentari a Madrid a partir del dia 27 de juny, que no és altre que portar totes les reivindicacions que ara per ara el que fan és perjudicar els nostres municipis. Hem fet aquesta mateixa actuació a Rubí, a Moncada, a Sabadell, a Santa Perpètua, etc. A tot arreu ens fan arribar demandes molt concretes d'accions que el govern espanyol no ha realitzat. Per l'ordes de Ciutadans, totes aquestes mancances frenen el desenvolupament econòmic de Catalunya i posen en perill la cohesió social. Per això, i conscient que el ciutadà està cansat de tant votar, Convergència fa una crida a la mobilització per assolir la independència. La Terrassenca Montserrat Caupena serà la número 15 a la llista de Convergència Democràtica de Catalunya per Barcelona. El banc de Sant i Teixits continua amb les seves campanyes de donació i un any més ha repetit la seva col·laboració amb l'Escola d'Idiomes Salt Idiomes. Aquest divendres s'ha fet el lliurament del premi d'un curs d'anglès a Daniel González Salvador. El guardonat va ser un dels donants que durant aquest mes de maig va donar sang. Tots ells van entrar en un sorteig per aconseguir un curs d'anglès d'un any de durada totalment gratuït. És el tercer any consecutiu que el Banc de Sang ha repetit la mateixa experiència amb l'escola Salt Idiomes, donada a la bona acollida dels anteriors. El Banc de Sang i Teixits alerta de la falta de sang a les reserves i més quan s'acosta la temporada estiuenca. El Banc recorda que per ser d'un any cal tenir entre 18 i 65 anys, bona salut i pesar més de 50 quilos. Està obert de 9 del matí a 8 del vespre a la plaça Doctor Robert número 5, a l'edifici de maternitat de Mútua. Els donants tenen el pàrquing i l'autobús gratuït. El catedràtic Jordi Sunyer ha estat al ponent aquest dijous a la tarda d'una conferència sobre els efectes de la contaminació de l'aire. Ha estat a Amics de les Arts i Joventuts Musicals. Jordi Sunyer és codirector del Centre de Recerca en Epidemiologia Ambiental. La seva línia principal de recerca es basa en la freqüència i etiologia de l'asma, la contaminació de l'aire i les malalties cardiorrespiratòries i els efectes dels contaminants sobre el desenvolupament neuroconductal en els primers anys de vida de l'infant. La conferència de Sunyer s'emmarca en la 25a setmana del Medi Ambient. Precisament aquest diumenge se celebrarà la Fira per la Qualitat de l'Aire Movemus. Serà durant tot el dia a la Rambla, que quedarà tallada al trànsit des del carrer Gutenberg fins a la Cruïlla Arquímedes. La jornada comptarà amb diverses activitats i inclourà la festa del medi ambient, que fins ara s'havia celebrat a Vallparadís. També hi haurà circuits per provar vehicles elèctrics, 12 hores en bici, oferta gastronòmica i degustacions, xerrades, parades i expositors. La residència de gent gran Casa Vapor Gran ha preparat per a aquest divendres un programa d'activitats per als seus residents familiars i per a tots aquells ciutadans que vulguin participar en la celebració del primer aniversari. La jornada s'ha obert amb la Conferència Història de la Fàbrica Vapor Gran, que ha anat a càrrec de l'historiador terrassenc Joaquim Verdaguer. Per la tarda es traslladava a l'exterior de la residència amb els bastoners de Terrassa que oferien un petit espectacle. Per finalitzar, la colla castellera dels bergants del campus de Terrassa han format un o dos pilars de quatre més un castell de sis. La casa de vapor gran de la Fundació Vallparadís de Mútua Terrassa té una capacitat total per 131 residents i 20 usuaris del centre de dia. Des d'un més barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Maria 157. A un más barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un más barato patrocina els esports. Comencem els esports parlant d'hoquei herba i sobretot d'una lliga molt desitjada. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Sí, sí, una lliga desitjadíssima. De fet, feia 15 anys que la gara no aconseguia aquest títol després d'una hegemonia del polo i s'ha trencat una mica d'aquesta mala estrogança d'aquests enfrontaments entre la gara i el Polo. Ho vam repassar l'altre dia i realment ha estat aquest dijous quan s'ha produït aquest sentit i merescut homenatge per aquest 14è títol de Lliga del Club Agara. L'entitat del Pla de Boneira ha fet aquest dijous una recepció oficial als seus campions en una jornada que ha servit també de reconeixement als títols aconseguits aquesta temporada per la seva secció d'hoquei. Dilluns a les 7 de la tarda hi haurà la recepció oficial per part de l'Ajuntament de Terrassa. El Club Egara ha celebrat aquest dijous la seva 14a Lliga. L'entitat del Pla del Bonaire ha fet una recepció oficial als seus campions en una jornada que ha servit també de reconeixement als títols aconseguits d'aquesta temporada per la secció d'hoquei. Per l'escenari que s'ha muntat, han passat el Club Egara de tercera divisió, l'EHC de primera, l'Egara femení de segona, que ha aconseguit l'ascens, i l'equip masculí infantil. La posada en escena ha estat la de les grans ocasions. No era per més, ja que feia 15 anys que el club ratllat no aconseguia aquest títol de felicitacions als colors d'una samarreta i als èxits aconseguits, no han faltat. Este valor por el esfuerzo, la capacidad de sacrificio, el amor a una camiseta, eso, eso no ha cambiado. Y esto lo hemos podido ver en todos los equipos que, que, que de la casa, todos los equipos que han jugado. En el primer equipo, con esa maravillosa final, que aún perdiendo 2 a 0, eh, tuvieron confianza ells mismos es eh, remontaron y nos han traído esta gran alegría a la casa. El títol de Lliga s'ha convertit en un homenatge a tots els campions que ha tingut el club. De fet, ha estat la part més emotiva, quan els històrics i olímpics de l'Egara, aquells que van guanyar el primer campionat d'Espanya el 1952, s'han encarregat de posar la medalla a cadascun dels integrants de la primera plantilla. Després ha arribat l'hora d'oferir el títol als socis i assegurar un trofeu molt treballat en els últims anys. No és aquest any, no són 60 minuts, no és una final, no són els gols, sinó ja portem més d'un, més de dos, més de tres arribant per sotauts. Que a més a més ve d'abans aquest equip, hi ha molta gent doncs, que porta ja molts més anys intentant treballar aquest títol, però que al final el títol és la ceireta del pastís. Creo que lo importante de todos esos, de estos tres años es la palabra creer, confianza y creer y seguir creyendo. En un objetivo y sobre todo no solamente en lo deportivo, esto nos sirve para la vida de, del día a día donde hay que trabajar, hay que luchar, hay que enfrentarse adversidades y sobre todo creer, creer en uno mismo, creer en el objetivo. Bueno, aquí esta llega es verdad me hace muchísima ilusión, claro que me hace ilusión igual que tots. a todos. Al acto de hoy es para sentirte orgulloso de ser socio de la Imagine algo. com a president com ho puc sentir. Evidentment, això és... Eh, hem tardat 14 anys, jo espero, jo espero que no tardem tants anys a guanyar aquest títol de Lliga, perquè si no, malament. A l'Egara no pot estar 14 anys sense guanyar una Lliga. Això no té que tornar a passar. Al final de la festa ha acabat amb focs artificials i un sentit homenatge als campions és un dels... La festa d'ahir va tenir sobretot un clap protagonista, Edi Tubau, el davanter del Club Agara, que ja fa uns mesos va anunciar públicament que penjava l'estic als 35 anys, va rebre un càlid homenatge per part dels seus. L'ovació va ser màxima quan va sortir a l'escenari a recollir la seva medalla i ho va fer de mans del seu excompany i també gran amic, Pol Amat. De fet, tots dos jugadors, productes del talentós i productiu planter de l'entitat, van formar una de les millors davanteres de la història del Club Egara. Tubau, molt emocionat al llarg de tota la vetllada, va agrair tots aquests anys de suport per part de companys, d'amics, d'entrenadors i també de presidents. Tubau, però, va tenir un agraïment especial a la família i va llançar un missatge al rival històric de la ciutat. Volia agrair sobretot a, eh, bueno, a tots els presidents que van confiar en mi, els meus pares, tant a la meva dona com a, a la meva mare, però sobretot al meu pare. Nosaltres, com diuen aquí, també aquests últims tres anys hem tingut tres matchball. Ell també els ha tingut. Merci, Rada. Realment, eh, cada dia estic més orgullós d'aquest club. Més que res perquè veig que escoltant altres clubs i no, com deien, el club de campo, que admiren els suporters d'aquí, sinó que clubs d'aquí més a prop ens comencen a tenir, en bon sentit, enveja de la massa social de l'Egara. Això crec que és un dels èxits, és un dels èxits importants del club. El seleccionador espanyol femení d'hoquei Adrián Locke ha convocat a vuit jugadores terrasenques per seguir preparant els Jocs Olímpics. Són, de fet, una tercera part de les 22 jugadores que preparen aquesta cita olímpica. Aquesta nova concentració d'un mes de duració portarà l'equip espanyol fins a Irlanda del Nord, Alemanya, Madrid i Alacant. Queden dos mesos perquè es doni el tret de sortida als Jocs Olímpics i cada cop s'escurça més la llista de futurs esportistes seleccionats per a Rio de Janeiro. El seleccionador espanyol femení duque hierba Adrián Luc, ha convocat a 22 jugadores per a una nova concentració per preparar la cita olímpica que durarà un mes i que ha arrencat aquest dijous a Madrid. De la llista de 22 jugadores, 8 són terrasenques. Són les jugadores de la gara Maria Tost i Carola Salvatella, Júlia Pons, del Club Deportiu Terrassa, Chantal Giné, del Pol, Carlota Pechamé, del Júnior, Glòria Comerma i Berta Bonastre, del Bater i del Royal Wellington belgues, i Georgina Oliva, del Camp holandès. Aquest mes de treball s'ha dividit en diferents parts. Diumenge, la selecció espanyola partirà cap a Belfast per enfrontar-se amb Irlanda del Nord en quatre partits amistosos. Després d'una breu concentració a Lacan, el combinat de Luc viatjarà a Múnich per jugar contra Alemanya, una de les seves rivals a la fase de grups dels Jocs Olímpics. Finalment, l'equip tornarà a Lacan on s'han programat quatre partits més amb Escòcia. No deixem l'esport de l'estic perquè a les instal·lacions del Júnior de Sant Cugat acullen el campionat d'Espanya cadet, tant en categoria masculina com en femenina. I de moment els representants terrassencs estan fent un excel·lent paper. En l'apartat masculí, l'Atlètic suma dues victòries en els dos primers partits en superar per 3 a 0 el tenis de Santander i per 7 a 0 el Pozuelo de Madrid. La gara per la seva banda ha perdut amb el Club de Campo per 2 a 1 i ha superat el Júnior de Sant Cugat per 6 a 0. En categoria femenina, victòries del Club Deportiu Terrassa per 3 a 0 amb el tenis i per 4 a 0 contra el Pozuelo, mentre que l'Atlètic ha vençut 3 a 1 al Club de Campo i ha empatat a 0 amb el Polo. Les finals seran aquest proper diumenge, com dèiem, a les instal·lacions del Júnior de Sant Cugat. Terrassa serà una de les vuit subseus dels Roller Games 2019, que tindran lloc a la ciutat de Barcelona. Aquest divendres, al migdia, s'ha fet a l'Ajuntament de la Ciutat Comtal el protocol entre la Federació Internacional de Roller Sports, el consistori barceloní, i la Federació Espanyola i Catalana de Patinatge. Els Roller Games aplegaran les diferents competicions vinculades al món del patinatge pensades per celebrar-se a instal·lacions indoor i també a l'aire lliure. La competició preveu la participació d'esportistes de 116 països en total i seran presents uns 4.500 participants i uns 1.500 entrenadors. El pavelló municipal de la Maurina, on juguen els equips d'hoquei i patins de l'esfèric, i el circuit municipal de ciclisme, que albergarà les proves de patinatge de velocitat, Seran les dues instal·lacions municipals d'aquests Roller Games. Inicialment la designació de Barcelona per acollir la primera edició era la del 2017, però tant les federacions com el propi ajuntament van decidir apostar per acollir la segona per garantir unes millors condicions organitzatives. La ciutat xinesa de Haining acollirà aquesta primera edició. Parlem de Waterpolo. La waterpolista del Club Natació Terrassa, Paula Leiton, ha estat convocada amb la selecció espanyola absoluta per disputar la superfinal de la Lliga Mundial, que se celebrarà a Xangai, a la Xina, a partir del proper dimarts. La garenca, que va ser inclosa la setmana passada en la preselecció pels Jocs Olímpics de Rio, forma part de la llista de 15 jugadores escollides, fet que certifica la confiança que ha dipositat en Miki Oka en la boia del Club Natació Terrassa. Espanya enquadrada en el grup B s'estrenarà dimarts contra Canadà. Brasil i els Estats Units són les altres dues seleccions de la fase de grups. Les altres quatre participants en aquesta competició són Austràlia, Rússia, Itàlia i la Xina. El diumenge 12 de juny tindrà lloc la final d'aquesta competició. No deixem el club en Natació Terrassa, però parlem de la seva secció de bàsquet. Edu Sánchez serà el substitut de Jordi Societs a la banqueta del sènior masculí, segons ha fet oficial el club. Sánchez, nascut a la localitat murciana de Molina de Segura, fa 38 anys arriba al càrrec després d'haver treballat estretament amb Societs les dues darreres temporades com a segon entrenador. Al seu torn, Societs seguirà el club fent tasques de suport al coordinador Vicente Gómez i entrenant equips de categories inferiors. Com a jugador, Edu Sánchez va arribar a l'elit del bàsquet espanyol a l'ACB a les files del Múrcia. Posteriorment va jugar molts anys a la categoria LEP en equips com el Caixa de el Tenerife o el mateix a Tosa Múrcia. I al llarg d'aquesta setmana que ve, a l'hora anirem a conèixer més novetats i sobretot incidirem en les presentacions de Cristian García com el un dels màxims responsables de la parcel·la esportiva del Terrassa Futbol Club, i també segurament assistirem a la presentació d'Oliver Vallabriga com a nou entrenador del Sant Cristóbal. Jo ja dic que una vegada acabades les competicions, toca una miqueta parlar de les plantilles dels diferents equips de Terrassa. Clar que sí, del futur. Del futur. A partir de la nova temporada. Molt bé. Gràcies, Joan. Bona nit i bon cap de setmana. I igualment, Laura. Que vagi molt Adéu. bé. Adéu. El tinent d'alcalde de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat i regidor de Comerç i Turisme, Amadeu Aguado, ha participat avui en l'acte de lliurament de premis del quart concurs d'Instagram de la Fira Modernista. En aquesta edició, el jurat ha distingit quatre fotografies d'entre les 986 que s'han presentat al certamen, organitzat per l'Ajuntament, el col·lectiu Igars Terrassa i Comerç Terrassa Centre. Finalment, les imatges premiades han estat obra de Núria Graell, Xavier Vilamanyà, Susana Sardà i Carme Villares. El Parc de Sant Jordi ha estat l'escenari on s'ha dut a terme el lliurament d'aquests premis. L'escriptor Màrius Serra ha passat per l'Ateneu Terrassena aquest dijous. Ho ha fet per presentar el llibre Res no és perfecte Hawaii, editat per Edicions Proa. Es tracta d'una novel·la ambientada a l'illa de Hawaii, on es celebra un congrés sobre el capità Cook, el seu descobridor. La festa és sabotejada i hi ha un atemptat. Un jove periodista i la seva amiga s'encarregaran d'investigar què ha passat. La presentació de Res no és perfecta a Hawaii ha estat seguida d'una tertúlia amb el mateix Màrius Serra. Aquest ha estat acompanyat de l'editor de Proa, Josep Lluc, i l'editor del diari digital Núvol, Bernat Puigtovella, que ha estat l'encarregat de presentar l'escriptor. Doncs amb aquest apunt literari ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies al TerrassaDigital.cat i també al Facebook i Twitter de Canal Terrassa. Gràcies per la vostra atenció i que passeu un bon cap de setmana. Ens tornem a veure dilluns. Bona nit.